De petita no tenia cap dubte de que era creativa. Hola, molt bon dia. Soc la presentadora Helena Rio. No pensava en si agradaria als altres, no pensava si era suficientment bona i no em posava un temps límit per treballar en les meves obres. Simplement creava, fins que van començar a aparèixer unes paraules una mica estranyes. Hook, engagement, algoritme, retenció, viral... I sense adonar-me'n, vaig deixar de crear. Vaig començar a calcular-ho tot, a intentar no fer el ridícul, a comparar-me... Des del moment en què vaig decidir dedicar-me a una feina creativa, alguna cosa va canviar en mi. I això té un nom. Like, I hate wasted potential. That shit crushes your spirit. It really does. It crushes your soul. Hola a totes i a tots i benvingudes un dia més al meu canal. Jo sóc l'Helena, dissenyadora gràfica, il·lustradora i aquest és el capítol 8 de Cròniques d'una creativa. Una sèrie on parlem de creativitat, disseny, museus, llocs on trobar inspiració i de tot allò que ens motiva a crear en un món on tothom parla d'intel·ligència artificial. Perquè la creativitat necessita una cosa molt bàsica, mirada, temps i història. Tindràs petits tastets creatius en format vertical a Instagram i TikTok i els capítols complets a YouTube. Doncs com ja heu pogut veure al títol i a la introducció, aquest capítol va sobre el síndrome de l'impostor. Per si no saps què és, et faré una definició molt breu. És aquella sensació que tens de que no ets suficientment bona en alguna cosa encara que tinguis 1000 proves de que sí que ho ets. Saps aquell sentiment quan, per exemple, t'agafen una nova feina i has passat un procés de selecció, d'entrevistes, de currículum, però tu sents que en algun moment se n'adonaran com que l'han cagat i que han fet una mala decisió agafant-te tu perquè no t'han conegut del tot? Jo crec que aquest síndrome està molt present en el món creatiu, ja que és un món en el que has de demostrar que el que fas té una importància i val per alguna cosa. Llavors per això volia incluir-lo en aquesta sèrie, ja que en aquesta sèrie intento explicar una mica de tot el procés que m'ha fet arribar fins aquí. La veritat és que una gran part del procés ha sigut lidiar amb aquest síndrome. Així que en aquest vídeo et parlaré de per què el síndrome de l'impostor es dona més en àmbits creatius, del meu cas personal i de com ho he superat. Vale, Mansió Eufòria, òbviament, de les meves sèries preferides. Sabeu l'episodi en què la Ru fa una classe, no direm de què, en un projector blanc, així? But I relapsed. Doncs comencem la classe de per què els creatius ens afecta més el síndrome de l'impostor. I el primer tema és pressió des de petits. Creixem amb la idea que ens fan creure de que la creativitat és igual a hobby. I no és només que et diguin que això no té futur. És pitjor, et fan dubtar del seu valor abans ni tan sols de començar. Et diuen coses com, sí, se't dona molt bé, però ja has buscat un treball real? Això crea una base mental. El que faig no és prou seriós. Encara que després tinguis clients, seguidors o ingressos, hi ha una part de tu que segueix pensant que estàs jugant. El següent tòpic és exposició pública i judici. Quan comences, tothom et diu que per donar-te a conèixer has d'exposar el teu treball a xarxes socials. Això fa que tinguis poc reconeixement, però molta exposició, perquè hi ha molta gent que et coneix que veu els teus vídeos. Al final de tot, estàs començant i, òbviament, en un futur milloraràs. El que passa és que tothom està veient els teus inicis. I en una feina convencional, tothom pot ser mediocre al principi i després té un espai per millorar. Però el teu procés creatiu és visible per tothom. Llavors arriba lo pitjor. Opinions sense context, comentaris destructius i silencis, que sincerament jo crec que això és el que fa més mal. I el teu cervell, tot això, a què ho tradueix? Si no agrada, és que no sóc prou bona. Quan realment estàs en fase d'aprenentatge, com tothom quan comença en una feina. El següent tema és comparació constant a xarxes. Abans et comparaves amb 5 persones, per exemple, de la teva classe. Ara et compares amb els millors del món, amb persones que porten més de 10 anys d'experiència i gent que només ensenya la part bona, com tothom a xarxes. No veus ni els errors dels altres, ni els dubtes dels altres, ni veus quant de temps porten fent-ho. Però el teu cervell sí que veu una cosa. Tothom és millor que jo. I l'últim tòpic, subjectivitat. En altres feines, o està bé o està malament. O passes o suspèn. O funciona o no funciona. En el món creatiu, tot és subjectiu. Un client diu que sí, l'altre diu que no. Un algoritme decideix si un post funciona, si un altre no. No hi ha una mètrica estable. I això genera com sé si realment sóc bona. I des d'aquí, una mica sense guió, us explicaré el meu cas personal i com afronto dia a dia el síndrome de l'impostor. I direu, què fa aquesta boja pujada en una taulada? Si el meu pare em mata. Però ho he trobat com molt adient, aquest vídeo, estar aquí, perquè recordo molts cops que m'he sentit inferior, m'he sentit petita, m'he sentit que el que feia no tenia sentit. I quasi tots aquests cops que m'ha passat això, si he estat a casa meva, a Tarragona, he estat aquí, en aquesta taulada. Venir aquí sempre em feia estar una mica millor, fins que no vaig sortir d'aquesta ciutat, no vaig començar com a tenir una mica d'autoestima en el que feia. Sí que és veritat que
que just jo visc a Barcelona i sempre que baixo a gravar algun vídeo, perquè m'agrada gravar aquí, perquè és on tinc l'estudi, els focus i tot, fa mal temps. O sigui, estem a maig. La meva història sento que sóc molt pesada, ja l'he explicat 1000 cops. I bàsicament jo de petita era la persona més creativa del món. M'encantava escriure, que és algo que sí que el dibuixar l'he seguit molt, però el fet d'escriure no. Me'n recordo que volia ser escriptora en algun moment de la meva vida. També vaig voler ser veterinària, vaig voler ser moltes coses i les meves capacitats em van portar unes altres. I em passava el dia escrivint contes per nens i a més m'encantava també il·lustrar-los. Fins que me'n recordo del moment en què em vaig començar a comparar amb nenes, perquè tenia 7 anys o així, de la meva edat, i vaig començar a veure que escrivien millor que jo, i llavors en aquell punt ja vaig dir, no sóc suficientment bona. Òbviament en aquell moment no tenia ni idea que això era el síndrome de la impostora, però sí que és un sentiment que he tingut molt tota la vida, encara que jo no sigui una persona molt perfeccionista, perquè encara que m'encantaria ser-ho, jo sóc bastant tipus B, vull dir que jo m'he allunyat bastant de ser perfecta, però sí que és veritat que quan tinc un projecte o algo creatiu em torno una persona superperfeccionista, que és que si no surt com està plasmat al meu cap, m'enfado. Llavors sí que per poder combatre el síndrome de la impostora em fixo molt en la meva jo de petita, i és per això que també els vídeos soc tan pesada posant vídeos meus de petita, però perquè al final jo sento que en la meva trajectòria acadèmica i personal m'han tirat tan cap enrere a l'hora d'escollir un camí creatiu, que és com que només em puc recolzar en la meva jo de petita, que no havia escoltat cap comentari i creava com sense pensar. Veig en els vídeos i penso, buah, si aquesta nena literalment estava creant aquesta sèrie, perquè jo em passava el dia creant sèries, perquè ja us ho he dit algun cop que jo, a la que va arribar a casa meva una càmera digital, jo no em vaig deixar anar d'aquella càmera, vull dir, vaig gravar sèries d'absolutament tot. El que em vejo molt d'aquella nena és que no tenia por a la vergonya. I jo la veig i dic, és que és igual, està donant tant de cringe, odio aquesta paraula, vale? Però no sabia com expressar-la. Això és lo important, perquè és que la vergonya només et porta a no fer coses. I és una cosa que a mi m'ha costat molt d'entendre per un petit fet que em va passar a l'adolescència, que és que, molt resumidament, com ja us he dit, des de que tenia una càmera, doncs vaig començar a gravar, doncs des de que tenia un mòbil jo vaig començar a fer vídeos i a publicar-los a internet. Llavors va fer que jo i una amiga meva ens féssim com virals, és que ara no seria viral, però bueno, vam arribar a 500.000 seguidors, en aquell moment era com molt fort. Llavors, al ser les primeres en fer això, no hi havia cap mena de filtre, o sigui, et cridaven pel carrer, vull dir, jo us dic en sèrio, sé que pot sonar de flipar, del que sigui, però a mi em feia por sortir al carrer perquè, a més, vic en un poble, literal, Tarragona és com un poble, doncs em feia por per el que em dirien. Això, encara que fos una petita part de la meva vida, que realment vaig deixar de fer vídeos i tot es va acabar i tothom es va oblidar de mi, em va marcar molt que tu publiquis com qui ets tu. Al final, un artista, el que publica, és qui és aquesta persona a través de l'art, i tot sigui burles. La gent posava els vídeos al projector del col·le i se'n reia de mi. Que tot sigui com aquesta resposta, encara que en veritat hi ha gent que t'admirava i tal, una nena de 15 anys no veu la part bona. A l'adolescència, que és com quan més t'afecten tots aquests comentaris, rebre tot això va fer que la meva autoestima creativa, encara que en aquell temps el que estés fent tampoc era que fos supercreatiu, la meva autoestima a l'hora de voler mostrar qui sóc i què faig era nul·la. M'ha gustat molt poder arribar a publicar tot això. Sabeu el típic quan envies un missatge comprometedor i tires el mòbil? Doncs això sóc jo creant contingut. És com suelto el vídeo. Llavors, seguint en el punt de veure a la meva jo de petita, una cosa que em pregunto molt al veure'm és com pot ser que, ara que sóc dissenyadora gràfica, que m'hagi estat durant tot aquest recorregut, perquè jo porto intentant en el món del disseny, potser ja farà 7 anys, no sé, vaig fer el cicle superior, vaig fer la carrera. Com pot ser que m'hagi sentit tot aquest temps que no era lo suficientment bona o que realment això no era una cosa per mi, quan literalment, des de petita, porto dedicant-me a això. Vull dir, és com veus un nen que des de petit ha volgut ser metge i de gran és metge, és com, ai, és que des de petit ho sabia, perquè jo no m'he sentit així. Que el síndrome de l'impostor et pot portar a pensar coses que dius tu, és que no té cap sentit. O sigui, literalment, si una persona s'havia dedicat a això, eres tu. I ara, bueno, la pregunta del millor, com superes el síndrome de l'impostor? A veure, amb el temps he entès que el síndrome de l'impostor és impossible de superar, vull dir que pots fer molts exercicis per millorar la teva autoestima i com et sents, però crec que l'important no és fer-lo desaparèixer perquè és una mica impossible, però sí saber reconèixer-lo. Jo molts cops estic fent alguna cosa i una veu interior em diu, això és ridícul, i penso, vale, aquesta no sóc jo. Llavors no soluciono el síndrome de l'impostor deixant de sentir-lo, sinó no deixant que aquests sentiments que entren en mi decideixin el que faig. Algunes maneres que utilitzo per ignorar-lo és els dies que sento que la meva feina no val per res, seguir creant, encara que no confiï, i, bueno, el més important és m'allunyo de les xarxes socials. Jo soc una persona zero envejosa, mai sento com una ràbia interior en mi al veure altres persones, però sí que soc una persona molt admiradora. És com que jo veig a les xarxes socials i no sento ràbia, però penso, uah, és que quina tia més guai. Això tampoc és bo, estar mirant tot el dia vides que no són les teves. Quan surts de les xarxes socials, i sortir no em refereixo sortir en casa al TikTok, no, sortir al carrer. T'adones que és que el món de les xarxes socials és un món totalment aïllat al món real. Llavors, simplement
simplement és això, és deixar que el síndrome de l'impostor no et pari a fer coses. Òbviament sempre hi haurà un peix més gran que tu, o sigui, a tot arreu, però és que d'això es tracta, d'aprendre. Sempre intento, quan em ve el síndrome de l'impostor, pensar per què estic creant. Està clar que el motiu mai és per viralitat. I jo, per exemple, una de les coses per les que ho faig molt és a part de per poder ajudar altres persones en el món creatiu, que és un món com que en el que tens moltíssimes preguntes i passa molt que et compares sense veure realment el que hi ha darrere. Llavors sento que una de les meves missions amb els meus vídeos és poder, encara que sigui una persona que ho pugui veure i dir, vale, realment no és tan perfecte com es veu a les xarxes. I una altra també és per documentar la meva vida, perquè és que em moro de la il·lusió si arribo a gran i puc veure aquests vídeos de com pensava i poder dir, buah, quin canvi. És que jo mateixa miro vídeos de fa un any meus i penso, buah, és que he canviat molt. I a mi m'encanta veure aquest progrés i sobretot veure'm sense vergonya, perquè abans sempre em passava que mirava els meus vídeos passats i pensava, ai, és que no el puc ni veure, o sigui, quina vergonya. I ara no, jo els miro amb orgull, hem de tenir una mica d'autoestima perquè si estàs creant és per alguna cosa. I sobretot també, a part de per documentar la meva vida, poder-la tenir gravada també, i em moro de la il·lusió quan un amic meu em diu, buah, que fort que hagis pogut captar això així, això que vam viure, tal qual, per això creo, com per poder fer sentir alguna cosa als altres. I bueno, com t'he dit abans, m'allunyo bastant de la perfecció. Per exemple, mentre estava gravant se m'ha acabat la bateria i he estat paniqueando fins que no he carregat la càmera sense saber si recuperaria el vídeo o l'hauria perdut per sempre. Però bueno, aquí estem. El consell final és que segueixis creant, perquè creant ajudes a persones, fas feliç a la gent, fes feliç a la teva nena interior, sigues fidel al que eres, no deixis com que tot el núvol gris de coses que pots trobar a xarxes o a la vida en general t'apagui com aquella màgia. I parlant de màgia, no deixis de ser una fada, perquè una fada què faria? Seguiria creant i no es ratllaria per coses com per exemple la IA. Una fada no sap ni el que és la IA. Així que no deixis de crear, vale? I fins aquí el vídeo d'avui. Espero que t'hagin servit alguns dels meus consells o almenys t'hagis sentit escoltada. A mi sempre m'ajuda a poder veure que altres creatius han passat per exactament el mateix que jo. Espero que t'hagi agradat el vídeo. Si t'ha agradat, ja saps que això és una sèrie que és Cròniques d'una creativa, on pots trobar en una llista de reproducció tots els capítols, que m'ajudes molt donant-li un like, i crec que hi ha una nova opció a YouTube que es diu com Hype, és per hypejar el vídeo. Si la trobes, jo no l'he trobat, per exemple, però jo no soc exemple perquè mai m'entero de res. Però si la trobes, també m'ajuda a deixar un comentari, seguir-me a xarxes socials, que faig vídeos a totes les plataformes, TikTok, Instagram, aquí també. Així que espero que t'hagi agradat i ens veiem al pròxim. Adeu! Aquest l'he fet ja. I per darrere, mira. I ara